Pròxima destinació, Abu Dhabi. Un cop més, sortim de Barcelona i aquest cop ho fem per acostar-nos al Pròxim Orient. Descobrirem Abu Dhabi, la capital dels Emirats Àrabs Units. En aquesta ciutat s'alça una de les mesquites més grans del món, la mesquita Sheikh Zayed. Inaugurada l'any 2007, pot acollir més de 40.000 persones alhora. El seu perfil blanc immaculat, amb 82 cúpules i 4 miravets de més de 100 metres d'alçada, s'ha convertit en un dels grans símbols del país. Va ser impulsada pel primer president dels Emirats Àrabs Units com a símbol d'unitat, identitat i projecció internacional. Just sota la mesquita trobareu un aparcament subterrani gratuït i un centre comercial. Per aconseguir l'entrada, que també és gratuïta, només cal travessar la zona de restaurants fins a arribar al centre de visitants. Un cop amb el tiquet a la mà, seguiu les indicacions. L'accés a la mesquita es fa còmodament des de l'interior del mateix centre comercial, a través d'uns passadissos que us conduiran directament fins a l'entrada. Una icona monumental que marca l'horitzó d'Abu Dhabi i dona la benvinguda a tots els que arriben a la ciutat. A les afores d'Abu Dhabi s'alça un espai que sorprèn enmig del desert, el Babs Hindu Mandir, el primer temple hindú tradicional del país, inaugurat el 2024. Per construir-lo, més de 2.000 artesans van tallar a mà més de 30.000 peces de pedra i marbre a l'Índia que després es van muntar al desert com un enorme trencaclosques. Una de les peces més curioses és aquesta, on hi ha tallats motius i símbols dels Emirats Àrabs. Fet amb roca terrosa rosa del Rajasthan i marbre blanc italià, aquest temple és un exemple d'artesania antiga aplicada en una construcció monumental moderna. Un punt de trobada cultural i espiritual en un país on conviuen centenars de nacionalitats. I per acabar el dia pujarem a l'última planta del nostre hotel, el Conrad, situat a les mítiques Etihad Towers. A la planta superior de la torre més alta trobareu el mirador panoràmic a uns 300 metres d'altura sobre la ciutat. Des d'aquí gaudireu de vistes 360 graus sobre Abu Dhabi i el Golf Pèrsic amb la imponent silueta de l'Emirates Palace Hotel destacant amb la seva cúpula i arc majestuosos. La manera perfecta de tancar el dia contemplant la ciutat des de les altures. I quan cau la nit, les vistes encara es tornen més espectaculars amb la ciutat il·luminada. Una curiositat, tot i que Dubai és la ciutat més coneguda del país, Abu Dhabi és molt més gran en superfície i fins i tot la supera en nombre d'habitants, que en té 4 milions, mentre que Dubai en té mig milió menys, de moment. Bon dia, després de despertar amb aquestes vistes espectaculars. Una altra curiositat, Abu Dhabi té més de 200 illes, moltes illes artificials, i algunes formen part d'hotels de luxe. I ara sí, continuem la ruta cap al Palau Reial de l'Emirat. Conegut com el Palau de la Nació, va ser construït per cerimònies d'estat i reunions diplomàtiques i va obrir les portes al públic el 2019. El palau destaca per la seva majestuosa façana blanca i una cúpula central de 37 metres de diàmetre que corona el gran saló central i que impressiona els visitants amb la seva grandària i il·luminació. A l'interior es poden visitar espais com la sala de reunions, la Casa del Coneixement, on s'exposen llibres, textos i manuscrits sobre la història, govern i cultura, o la sala col·laborativa, plena de regals que han fet altres caps d'estat al país i que simbolitza el diàleg i cooperació entre nacions. Per visitar el palau cal que primer t'acostis al centre de visitants just davant del pàrquing. Allà podràs comprar les entrades i després agafar un dels busos llançadora gratuïts que et portaran directament a l'entrada principal. També hi ha la sala de banquets on es fan servir utensilis de plata, cristall i porcelana. És un lloc que barreja arquitectura impressionant, art i cultura i t'ofereix una manera única de descobrir el llegat i les aspiracions del país. Una visita que no oblidaràs. I la pròxima destinació, Dubai. No te la perdis!